Mai t'has preguntat com seria el fill de Podemos i de Vox? Doncs acompanya'm que t'explico el que a la resta d'Europa ja és una realitat. Si alguna cosa ens ha deixat clara els últims anys és que l'esquerra no té per què ser progressista, defensar els drets socials o fins i tot voler acollir refugiats. I això ens ha quedat clar per l'auge d'un moviment, l'esquerra conservadora. Aquest moviment a Europa pren pes després de les últimes eleccions europees de l'any passat, on per primera vegada el partit d'esquerra conservadora alemany, BSW, hi entrava amb 6 diputats, quedant cinquena força per darrere dels Verds i per davant del Partit Liberal FDP. Així, el partit BSW es defineix a si mateix com a socialista, recolzant obertament a dictadures com les de Fidel Castro o Hugo Chávez i es posa ferma i dura contra l'anticomunisme. A més, i aquí és on es diferencia clarament de l'esquerra, es posiciona totalment en contra de les polítiques de fronteres obertes i d'immigració, de les polítiques progressistes com els drets LGTBI o el feminisme, en contra de les polítiques ecologistes i, a més, mostra un clar biaix pro-rus, sobretot pel que fa a la invasió a Ucraïna. El boom de les eleccions europees va durar fins pràcticament finals de 2024, permetent al partit entrar a diversos parlaments federals d'Alemanya, com el de Sajònia, i fins i tot permetent l'entrada en diversos governs de coalició, com a Brandenburg i a Turíngia. La seva sort, per això, va començar a canviar en entrar l'any. A les eleccions d'Hamburg no va aconseguir representació parlamentària, i a les federals alemanes tampoc. El moviment que al segon semestre del 2024 captivava tots els mitjans va començar a decaure. Aquest no és l'únic partit que representa el moviment a escala europea. També n'hi ha d'altres, com el partit eslovac Smer O la coalició Stasilo. en el cas del partit eslovac, sembla que aquests són els seus últims anys en el poder. I és que les enquestes mostren una clara victòria del partit de l'oposició eslovaquer progressista. I en el cas de la coalició txeca, per molt que tinguin eurodiputats, a les eleccions legislatives del país d'aquest octubre es van quedar a mig punt d'entrar al Parlament. Els tres partits, després de les eleccions europees, van anunciar que estaven buscant formar un grup propi al Parlament Europeu. De fet, van entrar en contacte o van intentar entrar en contacte amb d'altres partits, com el Partit Comunista de Portugal, el Partit Comunista de Grècia o el Partit dels Treballadors de Bèlgica, que seguien la seva mateixa ideologia, bàsicament prorussos, antiimmigració, socialment conservadors i econòmicament d'esquerres. Ara bé, no ho van aconseguir perquè actualment per formar un grup propi al Parlament Europeu necessites 23 eurodiputats que representin almenys 7 països o estats membres diferents i no n'hi havia suficients suports. Per mi el que està clar és que a Putin li és igual si ets d'esquerres o de dretes mentre siguis euròfob i puguis destruir la Unió Europea des de dins. Sempre seràs útil per ell i estarà disposat a recolzar-te. I és que si alguna cosa ens va deixar clara la Guerra Freda és que les guerres no tenen per què ser només físiques i militars, sinó que també es donen al camp ideològic. I això Putin ho té molt clar.